El 25 de desembre es va celebrar la tercera banyada popular del nostre poble. Desenes de persones es van acostar a la platja de les Barques per fer una capbussada del dia de Nadal, que per molts ja s'ha convertit en una tradició. És com una tradició i banyar-nos a la platja el dia de Nadal, que l'aigua està freda. De fet, es fan molts jocs, a Calella té molt d'èxit, sembla ser, però ara aquí tirarem això endavant i cada any, de moment, s'està apuntant més gent. Ells fa bastants anys, jo és el primer any que vinc. Estem a punt, quan el que diguin, cap a dintre. Amb una temperatura mitjana de 8 graus al llarg del dia, els assistents es van llançar a l'aigua abans que toquessin les 12, tot i la falta de sol. Van ser els més petits els qui van donar el tret de sortida, seguits de joves i grans. És com que fer una cosa estranya. Home, clar, per això he baixat, no per simular només. Espero que sí, que no m'entrebancaré abans de caure, d'anar a l'aigua. Això sí, després del gran esforç, els valents i valentes els esperava un got de caldo calent per recuperar la temperatura, acompanyats per nadales sonant de fons. Pues molt gelada, però molt bé, molt contenta de començar així el Nadal. El caldo ja està fet i el rostit, si no, no podria estar aquí. Ja està tot a punt. Una gesta de grans temperatures per celebrar el dia de Nadal i acabar l'any amb molt de coratge.